Hola, què tal? Benvinguts a un dia més. Avui amb una tarda solellada, nuvolosa i amb força vent. Avui parlarem d'un tema que ens ha cridat molt l'atenció pel que això pot comportar i per conèixer de més a prop. Tenim aquí en companyia nostra l'Imma Generó i la Cristina Lupón. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Com dic, el vent, avui els que porteu el cabell llarg és un problema. Gràcies per convidar-nos també. Molt bé. Projecte de la sexualitat i l'autocuidado. Expliqueu-nos una mica de què va això. Tot va néixer des d'aquest programa que vam fer TV3 de la sexualitat i del porno, i d'aquí vam creure que es podia elaborar un projecte en el qual es podia ja no formar, sinó donar tota la informació als nostres joves perquè coses com les que es veien en aquest programa doncs no arribin a passar. I el vam com adaptar una mica al que creiem nosaltres també amb els valors. Llavors vam decidir contactar amb una terapeuta que no és només, que no toca només el tema de la sexualitat, però sí que treballa amb nens i joves, sobretot també amb el cos, amb el com expressar-se amb el cos, com autocuidar-se, com respectar-se un, perquè al final si tu et respectes, respectes a l'altre, i això amb la sexualitat és molt important. Llavors vam creure que fer un projecte adreçat a nens a partir de 12 anys era important, i ara estem fent una prova pilot amb nenes. Ens sap greu que només siguin nenes perquè sembla ser que no hi ha com aquella percepció de que el nen ho necessiti i per nosaltres és tan important un nen com una nena. Però bueno, d'entrada només hem pogut aconseguir un grup de 12 nenes, que per nosaltres ja és super excitazo. I estem fent la prova pilot amb aquestes nenes, que vam començar el dia 14, i que volem fer amb freqüència un cop al mes, perquè precisament hi hagi aquest vincle, aquestes preguntes cap a una persona que se sent amb respecte, que t'explica el respecte, que com s'ha de fer. També és veritat que és la nostra versió de la sexualitat. Nosaltres no jutgem quines sexualitats hi ha en el món. La nostra té a veure amb el respecte a un i amb el respecte a l'altre. I llavors el següent projecte va ser, si això funciona, estem elaborant un projecte per un institut i presentar el projecte a Vic perquè això es faci un cop al mes a dintre de la classe, del grup classe, i que es puguin treballar temes de sexualitat, d'autoestima també, i que llavors també una terapeuta pugui apoyar, no seria la paraula, no? Perquè diguem que aquí hi ha un buit, m'imagino, en aquest sentit, no? O sigui, el jovent o la canalla senten aquí a casa els pares, molts a la costa a vegades. Clar, nosaltres creiem que falten eines, no? Perquè tot ha canviat bastant, la nostra sexualitat no tindrà res a veure amb la que tindran els nostres fills, i va ser això, no? Com diu la Cristina, real del programa aquest, no? Que vam dir, ostres, hem de fer alguna cosa perquè necessiten eines. Van, ara, jo què sé, hi ha molt al mòbil, la informació els hi ve molt d'aquí, no sabem què veuen també moltes vegades. Llavors vam pensar, ostres, és que hem de fer alguna cosa perquè aquesta canalla, principalment a partir dels 12 anys, que és quan fan el canvi, les nenes i tal, pues seria un bon moment, no?, per fer alguna cosa. Llavors, parlant entre nosaltres, ens va aparèixer també una sexòloga, que també aquesta noia també conta que col·laborarà juntament amb el mateix projecte, terapeuta i sexòloga alhora, i bueno, ho vam trobar prou interessant i ho hem iniciat així per la nostra, o sigui, dona la casualitat que hem començat amb nenes perquè tenim dos nenes, però que està obert, evidentment, amb nens també. I llavors anar-ho parlant també amb profes, hem parlat amb profes d'escola i tal, i és que és supernecessari, perquè sí que és veritat que es fan xerrades de sexualitat i s'expliquen, no? Però es fan així com puntuals i falta molt material, perquè hi ha molta cosa a parlar i queda com que aquí ens quedem com una mica així amb falta d'informació. Llavors, l'iniciativa aquesta de portar-ho a les escoles és com que es poguessin acabar muntant unes tutories i que hi hagués un seguiment per poder donar tot aquest material que hi ha, perquè hi ha molta cosa. I perquè, perquè no hem avançat a l'escola, no hem avançat en 20 anys, o sigui, segueix havent-hi la xerrada amb el plàtano i el preservatiu.
O sigui, això és la xerrada de sexualitat, més que et ve una infermera i et pot explicar les malalties de transmissió sexual, però no t'expliquen ni què se sent, ni que tu pots tenir una relació sexual i dir que no a mig fer, que no passa res, i que el nen també ho pot entendre, perquè no és perquè el nen no ho faci bé o la nena no ho faci bé, sinó que és un tema de, doncs, de ganes, d'estat d'ànim, de nervis, i tot això no s'explica. I tampoc podem donar la responsabilitat als mestres, perquè això és un altre tema. Sembla com que, no? Avui dia tot es dona la responsabilitat als mestres, i això no és així. El mestre està per educar i per donar formació acadèmica, vull dir, deixem-nos estar. Ells han estudiat per ensenyar, no per donar ni eines cap a un, ni res, ni valors, bàsicament. Es pot donar... Això ha de córrer de la mà dels professionals. Dels professionals. Professionals, perquè realment han de ser terapeutes i també hauria d'intervenir algun sexòleg, però jo crec que bàsicament un terapeuta, perquè jo és el que dic, amb els nostres fills arribem, per molt enrotllada que siguis, per molt que parlis el tema casa i tal, arribes a un 50% d'informació. La resta és ja és una conversa difícil, a vegades, no? I no t'expliquen, però és que nosaltres tampoc explicàvem, però és que és normal. Vull dir que, saps? És aquest tant per cent que ens queda aquí buit, que no saben que... ho parlen entre ells, o potser els mòbils moltes vegades, ara en aquest cas, a l'època que estem, els mòbils, i la informació que troben els mòbils, doncs molt malament. Aquests molt professionals malament. Que us assessoren, crec que abans has parlat de l'edat a partir de 12 anys, és l'edat més idònia a partir de 12 anys fins a no sé quina edat? Per tema sexualitat, seguríssim, perquè a més amb la prova pilot de dissabte ho hem pogut veure, que les que són més jovenetes de 12, les que comencen, hi ha la part més de la vulva, més del clítoris, que se'ls fa una mica més pesadot, perquè estan com una mica més lluny, però que possiblement en 6 mesos, 7, ja hi seran. Llavors, creiem que sí. Quines són de les coses més destacades que creieu que va sortir d'aquesta primera prova pilot? Què és el que dieu? Ostres, anem pel bon camí, no? Bueno, a nosaltres ens va sorprendre, perquè clar, anàvem així amb la incògnita de dir, hòstia, els agradarà, no els agradarà, potser a la pròxima sessió, perquè inclús ho vam deixar obert. Comencem amb una sessió i no sabem si continuarem, no? Perquè la terapeuta va dir, hòstia, en funció de com les veiem, com responguin entre elles, perquè n'hi havia que es coneixien, n'hi havia que no, vull dir que no, anàvem una mica així amb l'expectativa, no? I jo, gratament sorpresa, perquè quan van sortir, inclús ens vam anar a dinar perquè per comentar la jugada i tal, i ens van dir totes, interessant. Ens ha semblat interessant, en plan... Ja és important. Home, i tant. Van dir que vulguin tornar, i tant, sí. Que em vulguin repetir. Ens han explicat coses que, ostres, ha sigut interessant. A més, també la terapeuta ho fa molt a través del joc, de la sensibilitat, o sigui, experiència sensorial, que això també, al fer la pràctica, és com que les nenes també se sentien més còmodes allà, no? Entre elles, no era anar allà i explicar-los tot el rotllo patatero, correcte. Que... No? Una de les coses importants que es va ser fer-se un massatge entre elles, perquè elles mateixes poguessin dir lliurement si els hi venia de gust o no aquest massatge, si és que no sentia el perquè, si és que era una angúnia, si és que els hi feia cosa, si és que sí, també poder dir, ah, doncs mira, m'ha agradat més cap aquí. Això forma part del autocuidado que dèiem, que no sabem si està gaire ben dit. És una mica els valors respecte cap a un mateix, exacte, no? Exacte, exacte. Aquest és el que volem transmetre. I poder decidir, no? Allò que a vegades, quan ets jove, passa, no? Això que el que fan els altres... Quedar bé. Hosti, jo no diré, hosti, no m'agradava el massatge, però, uf, no ho diré, però... Callo i no dic res. No dic res. No, i tant, tu pots dir-ho, perquè no passa res, és que simplement és una activitat proposada que en un moment es pot donar i que llavors no pot venir de gust. I jo sí que volia afegir que penso que si realment es pot fer aquest projecte a les escoles i fer la durada d'un curs sencer, penso que també és enriquidor, no només amb el tema de la sexualitat, sinó perquè sortiran temes ja no només de la sexualitat. No imaginem, no, que hi ha un nen que pues, està tenint un abús, no sexual, sinó un bullying, el també bullying, que es diu. Correcte. Un bullying, i clar, una terapeuta que està com molt acostumada a veure aquests casos, pues, per exemple, amb un... Pues, si un es diu a l'altre alguna cosa lletja, que pugui dir, com és que ha sortit això? Aviam, anem a parlar. Ja tenim un altre tema que parlar, no? I això és una cosa que penso que també és important, perquè també la responsabilitzem a les escoles i als professors. I tampoc tenen la formació. I és una frustració cap a ells, perquè el pare el que fa de normal és culpar el mestre o l'escola. Ja, sí, és lo fàcil. És lo fàcil. Llavors, tenir algun professional que pugui dir, hòstia, doncs jo he detectat això, he detectat això. Gestionar, i si es fa durant tot un curs, clar, aniran sortint coses que segur que es subvetaran sense...
problemes o arribar apurat a vegades amb problemes que passen, que arriben superapurats a final de curs o inclús arriben als professors i que ells potser tampoc saben com gestionar-ho. I en canvi un terapeuta o algú especialitzat, doncs, no, poder... Com tutories. El que està clar és que aquests temes, com a vegades en parles i a vegades depèn de què, quan ho vols explicar dona confusions, la gent que ens pugui escoltar pot interpretar-ho de moltes maneres. El que està clar és que aquesta experiència o aquestes proves pilots, el bo és que la gent pugui venir-ho a provar. Això ho teniu obert, és a dir, vau fer una prova pilot amb una colla de nenes, la propera prova, la gent què han de fer si volen... D'entrada, els grups, un cop ja han començat, es mantindran únics, perquè el que volem és que generi aquesta confiança. Però si la gent, per exemple, jo tinc un grup de nens que vull, doncs llavors ens ho diuen i nosaltres creem un grup nou. L'espai el tenim perquè fem servir el centre cívic d'aquí de Vic, que ens ho ha posat superfàcil. Llavors nosaltres el que faríem seria crear grups nous. Evidentment, si ha començat algú i vol venir una nena, no passa res, o un nen podria venir, però sí que quan hi hagi continuïtat ens estimem més que aquest grup es mantingui pel tema de la confiança, perquè ara, per exemple, s'està establint aquesta confiança. Correcte. I llavors, si algun dia es profunditza en una cosa més concreta, doncs potser es poden sentir més violentades o violentats. Llavors, creiem que és important que es generi aquest vincle. Molt bé. Dèiem que aquest projecte, ja ho heu comentat una mica així alt per alt, va més enllà, i per tant el voleu presentar, que es pogués introduir a les escoles. M'imagino que ja heu fet algun pas a parlar amb alguns professors o a veure quines, diguem, si hi ha ganes, entenem-se, clares, d'obrir el tema. Aquí, bueno, jo per exemple he parlat amb alguna professora i a nivell de moure-ho amb algun ajuntament i així, estem en ello, ens estem movent perquè ja això comenci a moure's. Hem començat nosaltres abans perquè ens corria molta pressa per l'edat que tenen les nostres filles i ara ho estem fent així, muntant els grups més a la nostra manera, però clar, com més ràpid puguem començar, home, ojalà poguéssim començar el curs que ve, ens encantaria. La idea és presentar-ho a l'Ajuntament de Vic perquè creiem que és un ajuntament... Jo, per l'experiència que tinc, jo ja fa molts anys que estic ficada tant a AMPAs com a federacions d'AMPAs i tot, i jo l'experiència que tinc és que l'Ajuntament de Vic apoya bastant tot això. O sigui, són bastant empàtics. Llavors, creiem que un dels ajuntaments a apostar per això era l'Ajuntament de Vic. Per tant, estem elaborant un projecte que el presentem aviat i li presentarem a l'Ajuntament aviat amb les regidores. I esperem que vagi bé, i si tot va bé, la gràcia és que això ens vagi a Diputació, perquè al final això és una cosa que haurien de tenir tots els nens. Correcte. No només els de Vic. Correcte. Doncs molt bé, escolta, felicitats per aquest projecte, estem segurs que funcionarà, perquè jo crec que és una de les problemàtiques importants, entre d'altres, que hi ha ara actualment a la nostra societat, i escolta'm, endavant, i felicitats per l'empenta aquesta que demostreu. Gràcies. Molt bé, gràcies. Molt bé, i nosaltres ho deixem aquí. Tornarem amb un proper convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau. Adéu-siau.